Molt benvinguts a la nostra media conversa d'avui. El veganisme és una forma de vida que està en contra de l'explotació animal, evitant consumir els productes derivats dels animals com la carn, el peix, els làctics, els ous o qualsevol producte que pugui suposar el maltractament o explotació. Avui parlarem de veganisme i ho farem amb Fernando Bosch. Ell porta la botiga vegana, que és un negoci familiar d'aquí a Premià de Dalt, que està a la plaça de la Fàbrica. Fernando, què tal? Molt bon dia. Molt bé, doncs un plaer que em pugueu fer unes preguntes i sobretot explicar una miqueta per gent que tingui dubtes sobre el veganisme i sobre tot el que engloba una dieta i un estil de vida enfocat al món vegetal, diguem. Molt bé, ja que volem aclarir algunes qüestions, Fernando, estaria bé perquè a vegades, potser, els que no en sabem massa, s'ha pogut confondre o interpretar que és el mateix el veganisme que el vegetarianisme. Jo crec que no és el mateix i que hi ha diferències que potser valdria la pena que comentem, no? És molt complexa perquè al final vegetarianisme és que tens una dieta allunyada de consumir qualsevol cosa d'origen animal, que en el fons seria el mateix que el veganisme. El que passa és que avui en dia el vegetarianisme és també menjar formatge, menjar ou, però també hi ha l'ovo-lacto-vegetarià, el pisci-vegetarià, el flexi-vegetarià o flexitarià o alguna cosa així. Al final, el vegetarianisme seria, resumit, evitar menjar qualsevol animal, però pots agafar derivats animals. En canvi, el veganisme no és només la dieta de no menjar res d'origen animal, sinó no consumir roba que hagi sigut o sigui, la pell d'un animal, que no sigui cosmètica tastada amb animals, igual que el tabac també, que està tastat amb animals, inclòs qualsevol cosa que pot ser una explotació animal en general, i ho rebutja, i també respecte a la natura, i és un estil de vida més estar en pau amb tu mateix i en pau amb tot el que et rodeja. Per tant, no estem parlant només d'una dieta vegana, sinó d'una filosofia, un estil de vida, com tu bé dius, no? Exacte, la dieta seria més al principi i ja quan ja tens normalitzat la dieta vegana, doncs ja vas com intentant afegir més cosetes i acabes anant a santuaris animals també a ajudar cada 2x3 i acabes fent cosetes que a tu et sacia molt, però sobretot veus que estàs aportant i ajudant a el que t'envolta a tu. Molt bé, ara parlem de la dieta, del que seria la dieta vegana, que segurament té avantatges i potser alguns inconvenients, no ho sabem, ara en tot cas en parlem amb tu, Fernando. Els avantatges a nivell de salut possiblement serien els més ressenyables. Sí, a veure, hi ha milers i milers i milers d'estudis amb evidències científiques supercontrastades de que una dieta vegana és de les millors dietes possibles per a una persona, i els resultats a nivell físic, a nivell mental, a nivell de la circulació de la sang, en tots els nivells del colesterol, diabetes, bla, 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 és molt, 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 molt positiu, sobretot si és una dieta equilibrada, si està ben estructurada, si es preocupa per equilibrar l'omega-3, l'omega-6, el ferro, tots els nutrients necessaris, si es suplementa amb vitamina B12, i no tenir cap carència, i és 100% viable amb una dieta basada en vegetals. A no ser que tinguis algun problema de salut, tipus anèmia o cosetes més concretes, que això serien casos molt puntuals, però una persona que està bé de salut, una dieta vegana és de les millors que pot adoptar, bàsicament. Què diries quan algú diu que, per exemple, pot faltar proteïna, perquè a la dieta vegana no hi ha carn, evidentment, o que pot faltar algunes vitamines? Clar, jo diria que em presenti algun dia alguna persona amb una dieta vegana, que tingui una dieta equilibrada, que faci esport i descansi bé, que tingui dèficit proteic, perquè jo no he conegut mai a ningú, però és que, a més, les fonts de proteïna més grans són el pèsol, la soja, la proteïna de pèsol texturitzat també té com 50 o 60 grams de proteïna cada 100. És una locura. És més, absorbim molta més proteïna de la que necessitem perquè estem enfocadíssims en el tema de la proteïna, i hi ha altres temes, tipus el ferro, per exemple, que crec que si ho mesclaves amb cacau no ho absorbia bé el cos, i diferents cosetes que sí que són una miqueta més importants que la proteïna, perquè la proteïna, ja et dic, la majoria si fem una volta mirant productes, la majoria de productes tenen una quantitat de proteïna molt, molt bèstia, i jo, per exemple, ja fa bastants anys que estic tenint una dieta vegana,
i no he tingut problemes d'energia, de proteïna ni res d'això, mai, mai, mai. Parlem una mica dels productes. De fet, ens sorprèn moltíssim, no?, que hi ha una sèrie de productes que realment doncs, no ho notem. Mengem, doncs, jo què sé, hamburgueses veganes, per exemple, dònuts, que parlarem dels teus famosos dònuts també. Com ho fas És que és molt complicat, no?, suplir aquests elements que habitualment estem acostumats, els que no són vegans, evidentment, i que a l'hora de menjar-ho doncs, està boníssim. Clar, o sigui, hi ha dos temes. Un seria tenir una dieta normal, o sigui, vegana, em refereixo. És molt simple, és fruita, verdura, hortalisses i llegums. Però hi ha el problema de que quan tota la vida hem estat menjant hamburguesa de vedella, peix, sobrassada, xoriço i cosetes així, treure't el mono de voler menjar-ho i tot això, per sort a dia d'avui hi ha la versió vegana de tot. Hi ha versió vegana de xoriço, hi ha versió vegana del foie, de la sobrassada, de tot tipus de formatge, de tot tipus de carn i de tot. Òbviament tot és amb ingredients d'origen vegetal i amb espècies, amb diferents textures que li donen i tot. Li fiquen líquid de remolatge per quan tallis una burger de Beyond, per exemple, sembli que surti la sang i tot això. Això psicològicament fa que gent que vol adoptar una dieta vegana d'un dia per l'altre li sigui molt més fàcil dir, mira, tenia antojo d'una burger, no sé què, doncs m'ho trec en 0, menjant-me una que sembla exactament, té el mateix sabor, però no ve de l'animal. I al final ja vas reduint i agafant una dieta una mica més enfocada a coses més de la terra, i això et permet no haver de martiritzar-te tant de necessito menjar ni que sigui una mica de fuet. Doncs hi ha el Simfuet, per exemple, que és vegà també. Increïble. Parlem de pastisseria, perquè la reposteria també és interessant. Estàvem parlant, hem vist el teu obrador, que aviat ja estarà en marxa, per fer tu mateix, els dònuts, pastissos... Exacte. Doncs, el dia 22 inaugurem l'obrador, que volem fer una miqueta d'ambient i de festa aquí a la botiga, que està a Premià. I tot va començar perquè volíem, al principi, quan vam obrir la botiga, volíem portar pastissos, volíem portar dònuts, galetes, croissants i una mica de tot, perquè costa una barbaritat de trobar-ho. I havia d'anar fins a Barcelona, carregar de potitos de pastissos, anar a un pastisser que em feia els dònuts, un altre que em feia no sé què, i arribar aquí amb tot i resar que es vengués tot. També hi havia arròs, de tot. I aleshores va haver un moment que ja era com, és que no és viable fer aquesta locura, i clar, comprar un dònut a 2 euros per vendre-la 3 com a màxim, és que em feia mal vendre-ho a aquest preu, que estava molt bo, però no era assequible per tothom. I aleshores vaig fer un curs amb Toni Rodríguez, que si no és el millor pastisser del món, és un dels millors, és una passada, i dintre de tots els cursos que té, jo no havia fet reposteria mai, i dintre d'uns dels cursos que té és dònuts. I aleshores vaig veure el curs, el vaig fer, aquell va ser online, vaig fer uns altres presencials, i a l'online el vaig veure i tot, i clar, són uns dònuts de primeríssima qualitat a un altre nivell, i vaig estar com un any practicant-los per aconseguir reduir el cost del dònut a un cost que fos assequible a tothom, però intentant mantenir el sabor. I fem 1000 malabars i tot, ara considerem que els dònuts estan perfectes, a tothom li agraden i els podem posar a un preu molt, molt competitiu. I també amb pastissets, també... encara no ho estem promocionant perquè estem acabant de practicar, però fer pastissets petitets de carrot cake, de xocolata, diferents sabors, tots en terrinetes i tot, i el dia 22 estarà tot disponible. I sobretot l'enfoc seria, el que més desitgem és poder portar-ho a la majoria de restaurants i a la majoria de llocs on costa moltíssim tenir una opció que agradi i que sigui vegana, sobretot en el tema dels posts, la reposteria i tot, i que sigui artesana de qualitat i a bé de preu. I és on volem anar ara en carrerilla, sobretot amb els dies ara que venen terracites i tot això, poder ficar un dònut amb el cafè i coses així, i ja estem treballant en això. Parlàvem, Fernando, de preus competitius. A l'hora de fer una dieta vegana, els preus, és més car fer una dieta vegana que una dieta no vegana o omnívora? A veure, si el tema del veganisme és que s'associa molt que és un producte car, sobretot pel fet que es busca molt el producte final ja perfectament fet i tot això. O sigui,
Si tu t'agafes un plat preparat vegà amb una mica de carn vegana, amb tortellini, no sé quantos, això és car. El pollo euro, per exemple, és espectacular, està molt bo, però el preu encara és una mica elevat comparat amb el que seria la carn tradicional. S'ha de dir, els productes vegans no reben pràcticament subvencions estatals i tot acostuma a ser, entre cometes, petit comerç que acaba creixent, s'acaba expandint, però no té els recursos que té la carn i no pot baixar els preus com ho pot fer la carn. Però és que una dieta vegana que es basi en plantes, com podrien ser hortalisses, llegums, fruita, verdura i tot això, és el més barat que trobes a qualsevol supermercat. És molt barat tenir una dieta vegana, el que és car és si vols agafar els millors productes de qualitat, el producte ja que simplement ho fiques al forn i ja està fet i tot això, però això passa amb la carn, amb el peix, amb la verdura i amb tot. Si vols la millor burger que hi ha, potser et costa 4 euros, però si agafes una simpleta de tema de carn, potser et surt una safata de 12 burgers, 3 o 4 euros. Pues a Montbagà és el mateix. Hi ha burgers des d'un euro, 1,50 €, burgers de 3, a 4 euros. Jo sé que és molt més barat tenir una dieta vegana, però també s'ha d'anar amb un criteri, perquè una dieta vegana pot ser a base de pizzas cada dia i això no és barat, però si ho vols fer saludable i tot, si són productes d'aquí de temporada, de proximitat i tot, és molt més barat. Si vols aguacate cada dia i nabius, pues no és del tot viable. El vostre lema és la vostra botiga per vegans i per no vegans. M'agradaria saber també una mica el perfil de la gent que practica veganisme, d'edat, per sexe o no sé. Bueno, òbviament la botiga és per vegans, per no vegans, per veganes, per qui vulgui venir. La majoria de clientes que tenim no són veganes, o sigui, venen des de per curiositat, des de jo tengo un amigo que, des de la meva filla vol ser vegana o des de vull reduir el consum de carn i tot. I la majoria del públic que tenim, al principi pensàvem que seria tot gent de fora i superjove. Ens hem trobat moltíssima gent que és inclòs de Premià de Dalt, Premià de Mar, de Cabrils, Vilassar, Masnou i molt proper. I la franja jo diria que la majoria, òbviament el públic és molt més femení, tirant potser diria el 80-90% de les clientes, i et diria entre els 20 i alguna i 40 i alguna. És on estaria la majoria de gent, entre 20 i pocs i 40 molts, molt més femení i molt més a prop del que pensàvem. Ens ve gent de Passat Barcelona, ens ve gent de que si la Garriga, que si una mica que nosaltres entenem lluny, però també és que costa molt trobar un lloc on estigui tot en 70-80 metres quadrats, que hem fet malabars perquè càpiga tota una coseta sobre l'altra, però el públic més o menys estaria per aquí. Perquè vosaltres teniu una oferta, impressionant a nivell de tot el que sigui per fer la dieta vegana, teniu de tot, no? Sí, nosaltres intentem, sobretot, des que vam obrir, la mentalitat està en que qui entri que es pugui emportar alguna coseta, ni que sigui... O sigui, tenir poca quantitat i moltíssima varietat. Si algú... mira, jo vull un tal tipus de formatge, vale, doncs d'aquest tal tipus de formatge hi ha 5 tipus de formatge. O sigui, segur que algun t'agradarà. I al final és això, intentar tenir, com fer un mini súper, el més bàsic de lo bàsic, doncs no cal, tipus paper de bany i coses així, però sí que puguis fer una compra, entre cometes, completa per la nevera i despensa, perquè jo havia, igual que jo, moltíssima gent, havien de fer una de rutes, que si anar primer aquest súper, després l'altre, sé que la llet la tenen allà i l'altre allà, i al final era un despropòsit. I trobar-ho tot al mateix lloc i que siguin productes sempre de qualitat, ho fa tot molt més còmode. Molt bé, Fernando, doncs moltes gràcies per explicar-nos tots aquests conceptes que a vegades ens sonen una mica així, els que no som vegans doncs no ho tenim massa clar. Crec que hem aclarit algunes coses. Sabem que és un tema del qual podríem estar parlant molta estona, però jo crec que hem agafat una bona idea, no? Quan vulgueu podem seguir parlant. Moltíssimes gràcies a vosaltres per venir i el que necessiteu aquí estem. I moltíssimes gràcies per donar l'oportunitat per explicar i resoldre algun dubte del món vegà.